d'alcalde i regidor de Cultura, Educació i Comunicació, senyor Joan Alginet Aliau. Gràcies, Helena. Amigues i amics, primer tinent d'alcalde, regidores i regidors, president del Sindicat Agrícola de l'Ebre, presidents d'entitats, directora de la ràdio, avui estem pleno al 15. Molt bona tarda a tots i a totes i sobretot gràcies per acompanyar-nos en una tarda tan important per a la cultura del nostre poble. Deixeu que en primer lloc excuse a l'alcalde de Deltebre que per motius personals no ha pogut estar aquí, tal com era la seva il·lusió poder estar aquí en aquesta tarda d'entrega de premis. Les meves primeres paraules no poden ser les altres que d'agraïment. Agraïment en nom de l'Ajuntament de Deltebre a tots els que heu estat premiats, premiades, i per la feina que heu fet durant tants i tants anys. Anys de feina silenciosa, alguns de vosaltres, però constant. De treball moltes vegades dur, però fructífer. De no perdre la tenacitat per conquerir un futur millor, d'engrandir els destins culturals del nostre poble. De no tirar la manta, com diem aquí baix, de superar les adversitats i de seguir lluitant. Una feina incansable que ha arribat fins als nostres dies i com a Ajuntament, i per tant com a reflex de tots els ciutadans i ciutadanes, ha arribat el moment de reconèixer-vos la vostra gran tasca. Al mes de juny farà un any que vaig assumir la responsabilitat de ser el regidor de Cultura de l'Ajuntament. Us he de dir que no hem parat ni un sol moment. No és que hem mantingut l'oferta cultural existent, sinó que l'hem ampliat. Hem ampliat el nostre ventall d'actes culturals, n'hem organitzat de nous i n'hem perfeccionat d'altres. Podem dir que en un moment difícil a nivell econòmic per al nostre Ajuntament, nosaltres hem apostat més fort que mai per estar al costat de les persones, per fomentar amb entusiasme la cultura a peu de carrer, per portar els actes a la gent, per els concerts de música a cada racó del nostre poble. En qüestió de 5 anys, el pressupost de cultura s'ha reduït en un 60%. Però este no ha de ser l'argument que ens faci desistir d'organitzar actes. Al contrari, la cultura d'un poble no pot caure en el pessimisme. Si l'any 1948 un grup d'homes, els mitjans que tenien i la situació del Delta d'aquell moment, van tindre la genial idea de crear i de fundar una biblioteca, no podem nosaltres avui, al segle XXI, en tots els mitjans del nostre abast, deixar d'apostar per la cultura, perquè seria un error històric imperdonable. No sóc jo, ni ho vull ser, el responsable directe dels èxits que hem aconseguit com a poble en matèria de cultura. En tot cas, seré responsable dels fracassos. Els èxits els vull compartir en tots els regidors i regidores de cultura que hem tingut durant aquests anys. Ens acompanya la Cinta, que també va tenir responsabilitats de cultura. Per tant, no és obra meua, és de tots els regidors i regidores de cultura i de tota la gent que heu estat sempre al nostre costat. Alguns d'ells, com Ramon Calvo, que dona nom a aquest fantàstic edifici, van marcar el camí. Nosaltres, humilment, el volem seguir i adaptar-nos als nous temps. Tenim ganes de fer coses. No ens podem limitar només a gestionar el dia a dia. Hem de ser ambiciosos i hem de mirar al futur. Per això hem posat en marxa el Consell Municipal de Cultura, que després de Setmana Santa ja es quedarà constituït. Un organisme que naix per escoltar, per a fer participar totes les entitats culturals i entre totes decidir quin futur, quin horitzó cultural volem per al nostre poble. Això és una feina de tots i totes, amigues i amics, i entre totes i tots ho hem de fer. Tenim també a punt unes bases generals per a subvencions, en què a partir d'ara, a partir d'aquest any, les subvencions a les entitats culturals, les responsables de l'èxit cultural del nostre poble, se donaran en funció d'uns criteris objectius, en funció de la seva implicació en l'Ajuntament, en les activitats i en tot el que facin. Se donaran reconeixent aquells que més feu i, òbviament, penalitzant aquelles entitats que no fan tant i que no estan implicades en el municipi de Deltebre com és que és. En breu, també tindrem l'Escola Municipal de Música, reconeguda oficialment per la Generalitat de Catalunya.
una escola municipal que liderarà la Societat Musical Espiga d'Or i serà una gran oportunitat per formar els nostres joves en l'àmbit musical i seguir forjant grans notes, grans partitures de la nostra pròpia història. Mireu, se pot treballar pel nostre poble des de molts àmbits. Nosaltres ho fem des de l'Ajuntament, però vosaltres ho podeu fer i ho feu des de casa vostra, des de les entitats i des d'allí on podeu participar. Se fa poble aplaudint a la banda quan passa pel carrer. Se fa poble perdent nits fent carrosses de la cavalcada i de festes majors. Se fa poble portant el nom del nostre municipi en obres de teatre, en partits de futbol, en actuacions fora de les nostres fronteres. Els diners, com he dit abans, no ho són tot. I ser regidor de cultura en un ajuntament en diners deu ser fantàstic, però en altres me penso que no tindrem aquesta sort. Això ens obliga a tocar de peus en terra, a inventar actes, a pensar-ne d'altres, i on l'important no siguin els diners, sinó la gent, les persones. I ens espera un any intens, i l'acte que avui fem per primera vegada té per objectiu donar les gràcies. Reconèixer d'una forma simbòlica el treball silenciós i constant que heu fet en benefici del nostre municipi. No podem mirar el futur sense saber d'on venim. Mirar el passat ens ha de fer sentir orgullosos i tenim un gran passat. Sí que és cert que el treball dur i les condicions difícils han estat sempre a l'ADN de la gent del Delta. Però en l'aigua els ginolls i mig estacats cantaven i se'n rien i contaven xistes per oblidar. La lliçó que ens deia el mestre Josep Bo a la seva cançó. I este és el secret, amigues i amics. Traure la part positiva de les coses. Aixecar-nos cada dia amb força, en il·lusió, per dir anem a fer un poble millor. I per fer un poble millor hem de reconèixer la feina, el treball d'aquells i aquelles que heu contribuït de forma decisiva a que tot això sigui possible. He vist la il·lusió als ulls de les persones que heu estat premiades. Ha estat un homenatge senzill, en un detall potser poc sofisticat, però, com us he dit abans, no importa el valor del detall. Importa molt més el reconeixement. Al dir d'una manera clara i senzilla, però profunda i sincera, gràcies. Gràcies per la vostra petjada. Gràcies per haver portat en orgull els destins culturals del nostre poble. Gràcies a Roberto Olivar i a els seus pares. Un tortosí, aquí tenim uns dels que ens van portar la segregació. Quan Rodolfo Martín Villa va dir no us fiéssiu dels tortosins, jo sempre dic el mateix. Tenim un tortosí com Roberto Olivar que ha situat el nom del nostre poble al món. Quan el vaig conèixer, fa un any, em va dir, quan vaig, té sort de viatjar molt, quan va a Amèrica Llatina, Polònia, Austràlia, per tot el món, i el veuen físicament, l'identifiquen en Deltebre. Imagineu-vos, una persona que volta a tot el món i quan el veu l'identifiquen al nostre poble. No hi ha campanya turística que pogués aconseguir tants d'èxits com Roberto Olivar. Per tant, no està aquí, però estan els seus pares. Gràcies. A més, com sabeu, ha obert un centre de creació d'arts, el que era l'antiga discoteca Mina, avui és un centre de referència per a la creació cultural, gràcies a un tortosí que porta el nom del nostre poble per tot el món. Gràcies, com no, a Patricia Carles i a Joan Bonet per la vostra magnífica feina a l'exposició des de les quatre carreteres. Un treball que us ha consagrat a nivell exterior sense perdre l'arrel a la terra. El nostre poble pot estar molt orgullós de la vostra feina. Patricia, des d'una editorial de Tarragona, que espero que algun dia vingui aquí i es quedi per a sempre, perquè això de la fuga de cervells no ens la podem permetre. Torna, i Joan Bonet com un arquitecte també amb molt de futur. Josep Bartomeu Mercè, el senyor Josep, aquells que quan vam començar a anar a l'escola i ens van dir que havíem de fer teatre, li diem, el senyor Josep, ell ens va ensenyar l'art de fer teatre, l'art de perdre la temor parlant en públic. Alguns d'ells, com ara jo, de llavors ja no han callat més, que els va portar a fundar la companyia del teatre, un actor consagrat i una persona també a la qual li tinc moltes coses que agrair. La seva sabidoria, la seva posada en escena, mai millor dit, els seus consells i la seva sabidoria. Jo m'he arribat, he tingut la gosadia de dir fins i tot, podem dir Josep Bartomeu Mercè,
que és el nostre Sebastià Joan Arbó particular. Als amics i amigues col·laboradors de la cavalcada dels Reis, què us tinc que dir que ja no us he de dir personalment? Sense la vostra ajuda no seria possible, i ho dic així, no seria possible organitzar l'arribada dels Reis, la festa per excel·lència dels xiquets i les xiquetes. Als ulls d'ells, dels xiquets, reflexa la vostra feina, el vostre compromís. M'heu demostrat que sou una gran família i mos tindreu al vostre costat per a tot allò que necessiteu. La veu de la ràdio no la podia representar altra persona que Salvador Bel, el nostre Constantino Romero particular. No només pel físic, sinó també per la veu. La veu directa, clara, audaç, nítida, de quasi 30 anys, l'any que ve, de quasi 30 anys de ràdio municipal. Una veu que forma part ja del nostre paisatge, de la nostra idiosincràsia. Molts cops anunciant comiats, malauradament, però també anunciant i sent el portaveu dels actes de la cultura i del mateix Ajuntament. I ara entendreu perquè el nostre poble no pot permetre's el luxe de no només mirar endavant. L'any 1948 vau fundar la Biblioteca de la Cala. Un repte agosarat, ambiciós i que sens dubte representava la visió profundament esperançada de fer créixer la cultura i fer-la arribar als nostres temps. Homes que heu estat clau en tot el procés i tota la història del nostre municipi. Hem nombrat a molts. Ho vull personificar en un que em sembla que els pot representar tots. Una persona que a mi també me va arribar molt dins i a la qual tenia un gran carinyo. Ignasi Royo, Ignasi de Pedret. Aquell home culte que va saber escriure els temps que va viure, els difícils temps que va viure, i a més em consta, jo no vaig poder veure mai, però que va ser un gran pont pilar a la passió. Ignasi Royo representa tota aquesta essència cultural, aquesta ambició cultural del nostre poble. Per tant, com he dit abans, molts d'ells ja no estan entre nosaltres, però han de saber que allí estiguen, que avui som el que som, representem el que representem gràcies a ells, gràcies a la seva implicació i gràcies a la seva visió. Us he de dir que aquest any l'àrea de cultura té pensat fer un recull de les portades més significatives de la revista Antena, perquè no us podem permetre que aquesta gran aposta cultural que vau fer en la revista Antena quede al calaix de la història. La revista Antena ha de quedar als prestatges de la gent del nostre poble, perquè és una gran feina que vau fer i que us mereixeu que sigui coneguda per tothom. I he deixat per al final el mestre de la música, l'home de les cançons i els himnes, el saxo de la Societat Musical Espiga d'Or, que encara sona quan passa alegre la banda. L'home que va posar música a les lletres i lletres a la música. Quan l'Auditori Municipal de Música sigui una realitat, esperem que no tardi molt en arribar, portarà el seu nom. Es dirà Auditori Municipal Josep Pol. Des d'allí on estigues, Josep, moltes gràcies. Amigues i amics, acabo. Avui és un d'aquells dies en què em sento satisfet, fins i tot emocionat. I voldria donar les gràcies per acabar a les persones que han fet possible aquest acte, especialment a Helena i a Glòria, que durant aquests dies hem treballat una mica en la llengua fora per a poder-ho fer. A Marcela, de l'àrea de protocol, a Tere Magrinyà, a Lluís Bertomeu i a Albert Vidal, que també avui ens acompanya en totes les exposicions. Agrair també a Joana Marigó, la filla de Josep, que quan li vam dir si volia participar a cantar una de les cançons del seu pare, encantada va dir que sí. I sobretot també un home que l'hem anat a buscar esta tarda a Roquetes, que tothom, els més grans, jo no, però els més grans el coneixereu. Juanito Aragonès, el cantant del grup Mosqueria, que va ser el primer que va versionar les cançons de Josep Bo. Esta tarda el tenim aquí i ens delitaran dues cançons. Per tant, amigues i amics, tenim molta feina per a fer. Però si alguna cosa no ens falta molt la gent d'aquí baix és la feina. El nostre espill, el que ens mirarem dia a dia,
és el llegat que tots vosaltres ens deixeu, la dedicació i l'estima al nostre poble. Tenim futur i la cultura serà la peça clau per a construir-ho. Moltes gràcies i gràcies per la vostra assistència.